no cal que vos diga que estic molt content, no? Bé, m'he dut un paperet per no deixar-me res del que vull dir, encara que igual al final vos pareix que he dit massa coses. Però bé, mireu, si William Shakespeare haguera conegut València, probablement la història de Romeo i Julieta no haguera ocorregut en Verona, sinó així. I possiblement una de les obres senyeres de la literatura universal, doncs igual es dia, no sé, Pepet i Santeta, una cosa així, no? Bé, però Shakespeare no vingué mai a València, ell s'ho va perdre. I per això, des de la meva modesta posició, m'he sentit impulsat a contrarrestar aquesta carència i vaig decidir escriure Pell de seda. Una història d'amor entre dos adolescents que viuen un amor tan intens com impossible per culpa de rivalitats familiars. Al documentar-me per escriure l'obra vaig constatar el que ens passa a molts valencians, i és que desconeixem un grapat de capítols de la nostra pròpia història. Per exemple, jo vaig descobrir que en les acaballes del segle XIV i principis del XV la ciutat de València estava fragmentada, estava dividida en dos bàndols irreconciliables que estaven encapçalats per famílies nobiliàries, pels Vilarragut d'una banda i pels Centelles d'una altra. Jo vos confesso que d'aquesta gent només sabia que tenen un carrer a la ciutat de València, fins i tot el carrer dels Centelles, uno podria dubtar si és un homenatge a una família o fa referència a algun artifici de pirotècnia. La veritat és que en la història real l'enfrontament d'aquestes dues famílies fou tan violent que va marcar totalment la vida social durant diverses dècades de la ciutat i que, sincerament, els Montesco i els Capuleto al seu costat podrien semblar xiquets d'una escolania, sense anar més lluny. I per acabar-ho d'adobar estava per al mig un frare dominic que li deien el pare Vicent i a la llarga resulta ser Sant Vicent Ferrer, el meu sant, de lo milloret que hi ha en el santoral valencià, dit siga de pas. Bé, també vaig descobrir, per exemple, que a València hi havia un bordell dels més prestigiosos d'Europa, on les prostitutes vivien en uns hostals enmig d'horts i tenien assistència sanitària pagada amb diners públics pel Consell de la Ciutat. I a mi m'havien dit tota la vida que la Seguretat Social l'havia inventat Franco. Però bé, he descobert més coses que ignorava, però no vos les vaig a contar. Només vos vaig a dir que en aquest context històric he situat a Guillem i Caterina, que són els protagonistes de la novel·la. La família d'ell té un taller de seda, tenen telers, fan teixits, espolins i velluts dels més prestigiosos de la ciutat. Ella és de la família més poderosa de la València d'aquella època. Va per el taller, ell s'enamora d'ella i ja està. Se queda meravellat dels seus ulls i d'aquesta pell blanca que semblava que era pell de seda.